Molt bona tarda, donem inici al ple i en primer lloc l'esborrany de l'acte de la sessió anterior. Hi ha alguna qüestió en relació a l'acte? No. Doncs s'aprova per unanimitat. Molt bé. Passem al punt 3, que és la moció de suport a la simplificació de les obligacions tributàries de les entitats d'ànim sense ànim de lucre. Té la paraula el senyor Atienza, no? Bé, aquesta moció és, la presentem tant Iniciativa com el Partit Socialista com Convergència per la seva presentació i aprovació al ple. En tot cas, el que hauríem de dir és que aquí el que es tracta és de reclamar que la nova llei de l'impost sobre societats, que obliga a les entitats sense ànim de lucre a presentar les seves comptes i a fer l'impost de societat, tot això és una penalització excessiva pel conjunt de les nostres entitats. De fet, això els obliga a fer tota una sèrie de declaracions i preparar tota una sèrie de documentació que significa un greuge per la seva activitat. De fet, aquí des de l'Ajuntament el que hem fet és hem treballat fent sessions informatives perquè el conjunt de les entitats i associacions coneguin l'abast de la llei, què és el que han de fer per complir-la, però per nosaltres fins ara no era obligació declarar totes aquelles entitats sense ànim de lucre els ingressos totals, sempre que els ingressos totals no superessin els 100.000 euros anuals, o que els ingressos corresponent a rendes no exemptes no superin els 2.000 euros. Ara ho han de fer qualsevol tipus d'entitat. I això què significa? Això significa que en el marc de tot l'Estat, però especialment si parlem de Catalunya, que hi ha una rica xarxa d'entitats sense ànim de lucre que fonamentalment funcionen a través de voluntariat, és fer una càrrega de documentació, de tràmits administratius que no tenen, sota la nostra opinió, cap sentit amb entitats que no tenen una activitat econòmica a desenvolupar. Per això nosaltres pensem que, per un costat, s'ha de replantejar al Ministeri aquesta llei i tornar a la llei anterior o establir uns límits, que hi hagi un conjunt d'entitats, d'associacions que funcionen sense cap tipus de benefici econòmic per a la seva entitat, on la gent treballa a nivell voluntari, amb el conjunt de la gent el que fa és donar el seu esforç, i que l'Estat aquí no comenci a buscar per aquest cantó, quan parlem fonamentalment de l'evasió fiscal. L'evasió fiscal avui no està en el conjunt de les entitats petites del nostre país, sinó que està en altres nivells, i que per arreglar una situació que hem denunciat tots, que al final subcarreguin aquestes entitats que no tenen una activitat econòmica que necessiti una vigilància especial, doncs pensem que no té cap sentit. D'altra banda, el que nosaltres també manifestem en aquesta moció és que nosaltres, en qualsevol cas, donarem el suport a les associacions i entitats de la ciutat per acompanyar-los, per tal de que, siguin quines siguin, puguin assumir les seves responsabilitats administratives per fer les declaracions sense que això pugui suposar una càrrega excessiva pel seu funcionament. Ara bé, el que tampoc pot assumir l'Ajuntament en aquest cas és de fer de gestor, sinó que aquí el que hem de trobar és la manera d'ajudar, d'acompanyar, de manera que aquesta llei no signifiqui la desaparició del teixit associatiu que tenim a la ciutat i al conjunt de Catalunya. Per tant, esperem també que és una llei que en aquests moments s'està negociant, esperem que es faci una negociació en sentit comú i que les entitats sense ànim de lucre no vegin carregat tota la seva feina, tota la seva tasca, fent unes declaracions i un control que no tenen, des del nostre punt de vista, gaire sentit donant la seva activitat, i parlem en concret de les entitats que tenim a la ciutat. Molt bé, moltes gràcies. Paraules en aquest punt? Un moment.
Molt bé. Abans de continuar, el ple de l'Ajuntament de Viladecans ja en la passada sessió va donar suport amb el tema de les antenes del Barrosa, però que en saben el règim de funcionament del ple prohibeix o impedeix l'exhibició de pancartes, elements diguem-ne de publicitat, i per tant el que demanaria a les persones que estan amb una pancarta aquí amb el ple que la pleguessin perquè no correspon. Per tant, abans de continuar el debat. No, poden continuar aquí, no hi ha cap problema. L'únic que el ple el que impedeix és que hi hagi manifestacions de qualsevol signe, ni qualsevol proposta, ni qualsevol tema de publicitat. Entenem que a més aquest tema el ple ja li ha donat suport sobradament, però poden continuar aquí. Bé, moltes gràcies. Bé, paraules amb aquest punt. Senyor García. Ui. Muchas gracias, señor alcalde. En primer lugar, noticia de hace poco. El Ministerio de Hacienda y Administraciones Públicas aprobará una disposición normativa para excluir de la obligación de presentar declaración de impuestos sobre sociedades a colectivos de menor entidad de hasta 50.000 euros. La reforma del impuesto de sociedades, que entró en vigor en enero, establecía como novedad la obligación de presentar la declaración del impuesto de sociedades a todo tipo de asociaciones. Sin embargo, el Gobierno ya dijo en el Senado que estaba estudiando establecer los límites más reducidos que los contemplados hasta ese momento para no perjudicar el desarrollo de su actividad a aquellas entidades con recursos más reducidos. La disposición se aprobará en breve, en el próximo Consejo de Ministros, y afectará a entidades con ingresos totales que no superen los 50.000 euros al año, siempre como en la anterior ley, siempre que el importe total de los ingresos correspondientes a rentas no exentas superen los 2.000 euros anuales y todas las rentas no exentas estén sometidas como retención, como la decía anteriormente. La medida beneficiará a múltiples colectivos, entre ellos asociaciones de vecinos y otros entes de carácter municipal, que cuenten con recursos personales y materiales limitados para atender las exigencias formales tributarias. Entrará en vigor para los periodos impositivos que se inicien a partir del 1 de enero del 2015. El objetivo es aliviar el cumplimiento de obligaciones formales a las entidades de menor entidad. Ya ha habido modificación. En el próximo Consejo de Ministros ya está hecha. Esto en la Federación de Municipios y Provincias se ha anunciado de hoy, es española. Y ahora espero que se den la misma prisa en hacer esas sesiones informativas es para explicar la nueva modificación que, como bien dijo el Gobierno de España, se realizaría. Muchas gracias, señor alcalde. Muchas gracias, señor García. Señor Lozano. Pero está apagado. Sí. Perfecto. Sí, no, es que me lo dejes, ¿eh? Bueno, me llegan en mí. ¿Vas a cambiar yo? Sí, cambien de lloc, sí. Bueno, bona tarda. No, de fet, el que volia dir que si arribem a saber que el Partit Popular tenia ja aquest canvi legislatiu preparat, doncs no ens hagués calgut preparar la intervenció d'ara, perquè si tot s'aprova, com ha dit el senyor García, està bastant bé, encaixa bastant amb el que pretén aquesta esmena, aquesta moció. Nosaltres volem posar èmfasi en la importància que té el teixit associatiu català i espanyol en general, però català ho té més força, sobretot perquè el que es pretén amb la llei tal com està ara, que espero que es modificarà de seguida, és aplicar un rigor fiscal, un rigor en el cobrament d'impostos, que al principi està molt bé, evidentment ser molt rigorós, però aplicar-ho a algunes entitats que realment fins ara no han hagut de patir els rigors d'Hisenda i que al no fer-ho ha tingut molt poc perjudici econòmic per la hisenda pública i, en canvi, molt de benefici per la societat. Ho explicarem amb dos exemples molt ràpidament per il·lustrar per què creiem que aquestes entitats petites no han de pagar tants impostos o no han de ser tan estrictes en els compliments tributaris. Imaginem el cas d'una associació cultural, per exemple, o una associació de veïns, una associació d'aquest estil, que té una persona, possiblement una persona gran,
que no té feina o que està jubilat i que aquesta persona fa de conserge, d'agafar el telèfon, de comprometre's a estar dues horetes al dia en el local de l'associació, doncs fent que hi hagi una mica de vida i una mica de coordinació allà. Amb la nova llei passaria a ser un administratiu que ha de cotitzar, que s'han de pagar uns impostos i que ha de tributar. Per una persona que de fet rep molt pocs diners per aquesta feina i que possiblement, si ha de tributar per això, entra en incompatibilitats, potser amb la seva pensió o amb altres coses, i li faci que una tasca que feia voluntàriament i altruísticament, de cop prefereixi no fer-la. Un altre exemple seria un club esportiu. Un club esportiu en el qual la pràctica d'un esport costa uns diners, ja ho sabem, si estàs federat, etc., has de pagar doncs, el material, l'assegurança, etc. Hi ha nanos de 15 a 16 anys, per exemple, que el que fan és no pagar, sinó que fan d'entrenadors de nanos encara més petits un parell d'hores a la setmana. Així, ells no paguen cap despesa i tampoc ho cobren en efectiu res. Senzillament ofereixen un parell d'hores de dedicació al fer el que els agrada i que ells ho viuen com un hobby. Tal com està la llei ara, aquests nois han de ser donats d'alta i han de pagar els seus impostos. És a dir, són dos exemples de persones que fan voluntàriament una tasca per una associació que a més és sense ànim de lucre, que fins ara ho fan de manera altruista i que cada cop haurien de pagar impostos i per tant possiblement deixarien de fer-ho. És per això que creiem que cal ser una mica magnànims de cara del punt de vista d'Hisenda i no cobrar això. El senyor García ens explica que aquest canvi es farà, doncs tant de bo si és així, entenc que s'haurà complert el propòsit de la moció. Per ara, no, suposo que hi ha intenció de mantenir-lo igualment a l'espera que s'aprovi, però celebro que estem tots d'acord en que aquests col·lectius han de tenir el suport de l'Ajuntament i inclús de la Hisenda Pública. Muchas gracias, señor Delgado. Gracias, señor alcalde. Bueno, pues a mí un poco me ha pasado lo mismo. No sabía tampoco lo que nos ha notificado el señor García. Pero bueno, un poco es conocer la naturaleza un poco de lo que estamos hablando, ¿no? Que son al final asociaciones sin ánimo de lucro, que hacen una labor muy importante a nivel social, asociaciones de vecinos, asociaciones culturales, asociaciones deportivas, que al final, hostia, pues todo se mueve un poquito más por voluntariedad de la gente, de las personas. Y creo que por ese motivo se han de mover un marco fiscal más distinto, más flexible. Y más cómodo y por lo tanto pues bueno, yo estoy a votar a favor de la moción, pero bueno, no sé si optarán ustedes por retirarla, en todo caso pues ahora veremos. Muchas gracias, señora Aracil. Bé, nosaltres també estem en contra d'aquesta llei, subscric el que ha dit el senyor José Luis Atienza i també el senyor Lozano. Nosaltres, a més del que s'ha dit en aquest ple, també veiem darrere d'aquesta llei que es va aprovar el novembre, o sigui, ara està aprovada, malgrat que diguin que es faran canvis, però aquesta llei es va aprovar, llavors entenc que es va fer un debat també previ i que es van fer un plantejament previs abans d'aprovar-la. I en aquesta llei que està aprovada, nosaltres veiem tres objectius implícits molt clars i que són veritablement que van en la línia de les polítiques del govern del Partit Popular. En primer lloc, aquesta llei el que pretén és controlar a la societat civil organitzada, cosa que no ens sorprèn, perquè ja ho hem vist en altres iniciatives que ha fet el govern del Partit Popular. En segon lloc, aquesta llei culpabilitza i fa responsable dels problemes pressupostaris a la societat, i això ho dic perquè en els debats que s'han fet quan es va aprovar aquesta llei, una de les excuses que s'utilitzava és que com hi ha entitats que tenien algunes situacions irregulars, doncs d'entrada posem a totes en el mateix sac i d'aquesta manera les tenim ben controlades. I en tercer lloc, nosaltres també veiem que aquí es menysprea a les persones que integren les entitats, ja que en comptes de posar en valor el compromís social, cultural, cívic i de transformació que tenen, el que més es valora són els coneixements comptables que puguin tenir les persones que estan a les juntes de les entitats. Creiem que el que s'ha de fer és motivar, incentivar, acompanyar i donar eines a les entitats perquè puguin dur la seva tasca i el que no s'ha de fer és reprimir, qüestionar, entorpir i desmotivar a les persones que dediquen part del seu temps a millorar el nostre entorn. Si bé és cert el que diu el senyor García, que ja el 10 de febrer el senyor Montoro va dir que es replantejarien els canvis que ara mateix ha dit que s'aprovaran al proper Consell de Ministres, però creiem que el que no es pot fer i no pot fer un ministre per un tema de responsabilitat és tirar la pedra i esconder la mano, perquè la pedra ja la va llançar al novembre quan es va aprovar aquesta llei i el que ha aconseguit i els efectes que ha aconseguit aquesta pedra ja estan actualment i és que moltes entitats s'han qüestionat la seva viabilitat o no. I això no és una cosa que m'inventi jo, ho hem vist, com ha dit el senyor Atienza, en totes les formacions per a entitats on s'ha explicat la llei que estava aprovada, doncs aquest qüestionament, aquest,
l'enfado que tenien totes les entitats en relació amb aquesta llei que, lògicament, les qüestionava. Entenc del debat que el PP dona suport a la moció perquè s'aprova... Però si s'aprova ara al Parlament, no... Molt bé. No, era per aclarir una mica el debat, eh? Senyor Tienza. No, bé, clar, de fet nosaltres, aquí amb aquesta moció, no sé si ha quedat clar, el que estem pedint és que estem demanant és una modificació d'una llei que està en marxa i que el tema de plantejar la formació del conjunt de les entitats per veure què han de fer respecte al nou marc legal no ho hem fet per pressionar a cap govern, sinó que ho hem fet fonamentalment perquè a partir del gener del 2015 ja tenen de començar a fer la doble comptabilitat per portar tot això a l'impost de societats i fer les respectives declaracions. Si al final s'acaba concretant aquesta modificació de llei, nosaltres ens alegrarem, pensem que en aquest cas ha guanyat el sentit comú, però que la moció que plantegem en aquests moments està vigent la llei i el que nosaltres demanem és precisament, què diem? Que el que estem demanant és instar el govern espanyol a modificar la llei d'impost sobre societats per tal de simplificar les obligacions tributàries de les obligacions i entitats sense ànim de lucre i recuperar el supòsit de no obligació de presentació de la declaració de l'impost sobre societats. Si tot això és així, perfecte, però avui per avui, quan es reuneix aquest ple, el que estem visquent és una llei en el que estan obligades totes les entitats sense ànim de lucre a fer la seva declaració. I per tant, jo crec que complim les nostres responsabilitats fent una moció en la qual demanem al govern que faci el que s'ha compromès a fer i si ho fa amb el proper Consell de Ministres, doncs perfecte, mil sobrecueles. I si no, hem de plantejar la nostra moció. Paraules amb aquest punt? Muchas gracias, señor alcalde. Pues yo lo que planteo es ¿por qué no dejamos la moción para el mes que viene? Lo mismo le damos soporte desde el Partido Popular, todo el pleno del Ayuntamiento. ¿Por qué se han dado tanta prisa en irse a decir que el Gobierno de España estaba realizando todo esto? Han ido corriendo, estamos cerca de unas elecciones, llegan en 4 meses, corriendo. Ahora le solicito, y lo solicito. ¿Qué han hecho la ley? Perdone, ¿yo le he molestado a usted cuando ha hablado? Disculpe. Solicito que vayan a otra vez a sesiones informativas, como he dicho antes, a decirles que no se preocupen, señores vecinos de Viladecans, que no pasen de los 50.000 euros, que no tienen que pagar, que no tienen que ir a hacer el impuesto de sociedades. Solicito esto al ayuntamiento y sobre todo era por transparencia. Luego voy a explicar, también hay una cosa, ¿desconocen el contrato del voluntariado, señor los señores de CiU? Me parece que lo desconocen. Lo desconocen, ¿verdad? Existe. Se firma, fuera, no hay problema. No, ellos me han dicho que el voluntariado. En el tema del deporte, existe el contrato del voluntariado. Existe, o sea, se firma el contrato del voluntariado y no hay ningún tipo de problema. Eso me choca que libremente se empiece a soltar que si el gobierno de España, si el gobierno de España, que habían unas elecciones. Y bueno, y esto de esconder de tirar la piedra a esconder la mano, estuvimos 7 años de esconder la piedra, de tirar la piedra a esconder la mano. O sea, 7 años. Que ara estem solucionant des del govern del Partit Popular. Moltes gràcies, senyor alcalde. Moltes gràcies. Abans de continuar el torn de paraules, a veure, jo crec que, com ha dit el representant del Partit Popular, sembla ser que la llei està en tràmit de modificació i, per tant, d'alguna manera recolliria el que es demana amb aquesta moció. Per tant, home, si al final el resultat serà que es farà el que demana la moció, que el govern ja ho està fent, jo el que es diria és, escolta'm, al fons, tots estem d'acord amb aquesta moció. De que les entitats no poden... pel que sigui, jo no entraré en valoracions. Jo el que demanaria és, si us sembla bé, eliminem tot l'element argumentari que pugui ser tal, però el suport de l'Ajuntament a que es canviï la llei, a que es faci amb aquests termes i tal, si estem tots d'acord, el podem fer igual. Perquè, de fet, vostè ja ha dit que s'està fent, els altres demanem que es faci. Home, seria molt absurd que si tots estem d'acord en que es farà un canvi... Si estem d'acord, com a mínim expressem aquest acord amb el ple. Si el problema és la valoració que es fa de la llei i tot això, escolta, ho eliminem, si us sembla bé,
ho eliminem i votem tots per unanimitat que es canviï la llei i ja està. I si s'està fent, tots estarem contents i com es farà per el que vostè diu, doncs estarem, si li sembla bé. Jo és una proposta que faig abans de donar més paraules. Molt bé, vinga. Yo me mantengo en la posición de, si no se diera el caso, es que somos nosotros también los que vamos a solicitarlo el mes que viene. Yo sigo con esta, y dando el apoyo, que no va a apoyar a las asociaciones, a las asociaciones sociales de Viladecans, es que los primeros nosotros, ¿no? todos, lo estoy diciendo, esperamos al mes que viene y entonces la apoyaremos si no se ha cambiado. Si no se ha cambiado. Estoy hablando yo, estoy hablando yo. Era un moment. O sigui, avui tenim un fet real. Si em permeteu, abans de donar part. Tenim un fet real, que és una aprovació d'una llei del 27 de novembre de l'impost de societats que diu unes coses. I això és la realitat. O sigui, aquesta llei està aprovada, és vigent. I el que fem aquí amb el ple és tots els grups que presentem aquesta moció dir no estem d'acord amb aquesta llei, volem que es canviï. Ara, vostè diu, escolti, el govern ha entès això també i l'està canviant, no? Vale? Per tant, jo el que dic és, escolta, si estem tots d'acord en que es canviï, cony, aprovem tots que es canviï. No entrem en valoracions, si és bona, si és dolenta, si tots estem dient que es canviï i vostè diu que el govern... O sigui, recolzem que es canviï, perquè avui la realitat és que hi ha una llei aprovada, no s'ha canviat. Vostè ens diu que el Consell de Ministres aprovarà o farà no sé què. Bueno, però això jo ja entenc que vostè igual té fil directe amb el Consell de Ministres, però aquest ple no el té. Llavors, siguem tots, ho dic per ser raonables, o sigui, tots estem d'acord en que es canviï, no? I sembla ser que el govern ho farà. Doncs no costa res aprovar això. No és això. Vale, perfecte, no hi ha problema. No he dit res. Escolta, torn de paraules, vostè ja ha parlat, hi ha més paraules? No? Per tant, passem a la votació. Vots a favor de la proposta, vots en contra de la proposta. Vots a favor de la proposta? Molt bé, poden baixar. Vots en contra? Abstencions? Molt bé, doncs queda aprovada la proposta. Donar compte de la liquidació del pressupost. Aquí hi ha tres punts que bàsicament formen part del mateix, de la mateixa discussió, que són dos de donar compte i un d'aprovació, si els sembla bé, fem una única discussió, després fem la votació sobre el punt que toca votar. Si sí, hi ha dos donar compte, que és l'informe d'avaluació, el decret de liquidació del pressupost i el romanent de tesoreria, que van tots... Sí, el punt 4, el punt 5 i el punt 6 van lligats. Sí, dos són de donar compte, no hi ha votació, i un sí. Jo el que dic és de fer un únic debat, com fet sempre, si els sembla bé, i després la votació. Molt bé. Senyor Gutiérrez. Gràcies, senyor alcalde. Sí, jo crec que tots estarem d'acord que possiblement el conjunt de l'exposició està tot molt lligat i que, per tant, té coherència de que fem una sola discussió sobre el tema pressupostari i tot el que conlleva, que tot el que comporta aquesta aprovació de la liquidació pressupostària. Bé, com vostès saben, un dels criteris que vam aprovar en aquest ple amb els pressupostos que inspiraven aquests pressupostos del 2014 tenien a veure amb la prudència i la contenció de la despesa per elaborar aquells pressupostos. Jo crec que ara, en la liquidació dels pressupostos, convé fer un repàs de si s'han complert aquests criteris i com s'han executat aquests criteris i aquests pressupostos. Podem dir que en l'execució hem aplicat també uns criteris de solvència i rigor que jo crec que s'han complert i això es posa de manifest, com per exemple, en l'informe de la nostra intervenció municipal, on s'estableix que complim tots i cada un dels requisits que el Ministeri estableix per als municipis. Complim l'objectiu d'estabilitat pressupostària, complim la regla de despesa que també es va establir i complim el nivell d'endeutament viu. Dir que per aquest pressupost, la liquidació del pressupost 2014 s'estableix en un 37%, el que significa que continuem reduint, tot i que moderadament en l'últim any, però sí continuem reduint l'endeutament municipal. També complim el termini de pagament per als proveïdors, que com vostès saben es va establir en 30 dies des del reconeixement
de la factura. Nosaltres, des del moment de la presentació de factura, que diguem és anterior, estem pagant a un termini global de 34 dies des del registre de la factura, com bé hem dit. Però bé, és veritat que en l'aplicació d'aquesta prudència de contenció, disculpin, en l'execució s'ha d'aplicar. I aquesta aplicació es posa de manifest en els resultats de la liquidació. Vostès tenen els números, tenen els resultats, tots coneixen els resultats i no entrarem a valorar en les grans xifres, però sí amb els resultats d'aquesta liquidació. La no circulació del paper, això representa que utilitzem un criteri de caixa al qual, a l'hora d'aplicar els nostres pressupostos, fem una valoració molt real d'on estan els límits a l'hora de l'elaboració d'aquests pressupostos en el que fa als ingressos i ser molt curosos en la despesa municipal. Al ser curosos amb aquestes despeses i també aplicar aquesta prudència en el criteri de caixa que apliquem als ingressos, això dona com a resultat un resultat positiu del nostre pressupost. Hem executat per sobre de lo previst en els ingressos i mantenim un compliment en les nostres obligacions en les despeses molt proper al que teníem previst en el nostre pressupost. Això dona com a resultat un estalvi positiu net de 9 milions d'euros. Hem de dir que també hem de continuar dotant aquelles partides o aquells cobraments deductors, aquells drets deductors cobrament que, com vostès saben, l'Ajuntament va arrossegant i que, per tant, nosaltres, com a criteri de prudència afegit, doncs, dotem any rere any per no distribuir-lo en el nostre pressupost. Concretament, la xifra d'aquest any per la dotació d'aquest doctor cobrament és de 11.300.000 euros. Aquest estalvi positiu ens permet fer front a les nostres responsabilitats corrents dintre del pressupost, portar endavant les nostres inversions financiant en part del nostre estalvi, reduir l'endeutament i obtenir un romanent positiu de caixa de 3 milions d'euros. Aquesta xifra, que pot semblar possiblement una miqueta elevada per la situació actual, hem de dir que també porta en si mateixa un criteri de prudència. I faré un recordatori de lo que ens va portar a aprovar el fons de contingència del 2013. Vostès recorden que en les previsions de la participació en els ingressos estatals del 2013 hi havia una previsió que nosaltres, des d'aquest Ajuntament, al ple, va creure que eren excessivament optimistes per al moment que estaven vivint, en un moment de crisi molt greu, una crisi que arribava a tots els àmbits de la societat i que consistia en dotar un 17% més aquesta participació municipal en els impostos estatals. Això s'ha demostrat en el temps que vam encertar en aquell criteri de prudència, perquè ara en la liquidació definitiva que ha fet l'Estat d'aquesta participació en els impostos estatals, doncs tenim que retornar a l'Estat aquella part d'escreix que va presentar en aquell moment. Concretament, si recorden, vam aprovar un fons de contingència d'un 1,5 milió d'euros i ara hem de dir que amb aquest romanent de tresoreria ens permetrà retornar a l'Estat d'un sol cop aquesta quantitat i així alliberar els nostres pressupostos dels propers anys d'aquesta responsabilitat de retornar aquesta quantitat. Concretament, hem de retornar a l'Estat 1.581.402 euros. Això, en realitat, també és una mesura de reduir l'endeutament municipal, tot i que no està dintre dels ratis de l'endeutament. Però dintre d'aquest romanent i dintre de l'aplicació d'aquest romanent, que recordo que hem d'aprovar en aquest ple, també hi ha una part de 1.517.000 euros que el que volem és retornar a la ciutat en forma d'inversió. Recordem, hi havia un criteri que en el cas de que una administració pública local tingués un romanent positiu, tenia que retornar a l'endeutament
que tingués adquirit amb les entitats financeres, o bé a partir del 2013 que es va aprovar una nova normativa en la qual es permetia que en els ajuntaments sanejats i que complissin tots els ratis d'estabilitat pressupostària poguessin aportar aquestes quantitats a lo que es va denominar amb la normativa una inversió financerament sostenible. Bé, nosaltres complim aquests ratis i, per tant, la nostra proposta al ple és aprovar una aportació a una sèrie d'inversions a la ciutat. Aquestes inversions són les següents. Com vostè ja tenen el número, simplement faig un recordatori de la destinació d'aquestes inversions. Seria la nova web municipal, que té com a objectiu una major transparència, una major aproximació del govern a la ciutadania i una major participació. També seria la millora de la ciutat amb la urbanització de l'entorn del nou CAP de Montbatx, el que està situat allà al parc de la Torre Roja. La millora de Camp Modolell, continuem millorant i aportant recursos per millorar Camp Modolell, l'asfaltat de carrers, la replantació de l'arbrat de la ciutat, la reparació i substitució dels contenidors soterrats que, com vostès saben, sobretot en la part primera que es va fer aquesta inversió en el seu moment, doncs tenim uns quants contenidors que s'han de substituir i s'han de canviar i, per tant, seria una inversió important. La millora de l'enllumenat de diferents carrers de la ciutat. Així mateix, la millora de l'eficiència energètica en instal·lacions i en equipaments municipals. Bé, com crec que vostès comprendran, demano el seu vot favorable perquè jo crec que els números són equilibrats, es demostra que l'execució del pressupost és encertada perquè ens dona uns recursos a nivell d'inversions municipals i per això els demano el seu vot favorable. Moltes gràcies. Paraules en aquest punt, senyor Lozano. Sí, bé, aquests tres punts ens permeten examinar el que és el tancament del pressupost de 2014. Un cop l'any està tancat, ja hem pogut tancar els números i podem analitzar-ho. L'examen ja el fa la pròpia normativa del Ministeri d'Hisenda, que estableix quatre criteris bastant estrictes i s'ha de reconèixer que aproven tots quatre criteris. Una cosa que fa uns anys no era fàcil, ara és menys complicat, però... El requisit mínim, que són les quatre condicions, els quatre barems del Ministeri d'Hisenda, s'han complert aquesta ocasió també i ens congratulem per aquest motiu. A més, reconeixem que s'ha pogut fer, tot i que els ingressos han estat una mica menor del que estaven pressupostats, i hem de també reconèixer que el fons de contingència va ser una bona pensada, atès que hi havia un ingrés que s'anunciava i que no s'havia de produir, finalment no s'ha produït i no tenim cap problema en corregir-ho gràcies a que no ens han gastat aquests diners que efectivament intuïm que no rebríem. Fins aquí molt bé. Sí que he de dir, però, que analitzant els números de 2014, ara que tenim ocasió de per fi de veure'ls, hi ha dues coses que ens han quedat l'atenció. Una és el tema de la inversió executada, l'inversió realment realitzada d'aquest Ajuntament. Finalment, ens hem quedat bastant per sota del que es va pressupostar. 2 milions i escaig per sota del que es va pressupostar. Fa un any presumíem d'un pressupost molt ambiciós en aquest sentit, que es farien moltes inversions. Seran fet, però no tantes com estaven anunciades. En lloc de 12 milions, s'han fet 9,5. El segon tema és que també l'evolució per trimestres ens permet observar que el quart trimestre l'endeutament municipal ha pujat bastant. Ara es corregirà una mica, precisament, gràcies a l'aplicació del rendiment de tresoreria, cosa que està bé, però hi ha un increment una mica sorprenent en 2 milions d'euros del deute viu pendent en aquest Ajuntament entre final de tercer trimestre i final de quart trimestre de 2014. Són només dues dades aïllades que ens mostren que dintre de que en conjunt les finances funcionen hi ha un parell d'elements doncs, que quan un rasca una mica doncs, pot posar-hi una mica d'atenció i demanem que es vagi més al compte. El tema de l'endeutament, com dic, no ens ha agradat veure que pujava, tot i que la previsió pressupostària pel 2015 és tornar-lo a reduir, per tant esperem que això es corregirà, però com sempre passa estiguem molt pendents d'aquest tema perquè tot el que sigui endeutament avui vol dir menys despesa corrent demà. Per tant, com sempre passa, hem d'anar molt al tanto amb això. Ens abstindrem, com fem sempre, en els temes pressupostaris perquè ja al seu moment el pressupost era el de l'equip de govern. Ara ja està tancat, és un reflex comptable el que fem aquí i optarem per una abstenció crítica com sempre, però bé, reconeixent per això sí, que els quatre criteris bàsics els compleixen i això també tenia la seva dificultat. Gràcies, senyor Lozano. Senyor Gutiérrez. Bé, simplement aclarir que vostè diu que hi ha uns ingressos menors. Jo crec que és un error de lectura o d'interpretació possiblement en les dades, però simplement dir que en els nostres impostos directos el que és els drets reconeguts estan per sobre de lo previst. O sigui, per tant,
en el conjunt nosaltres els ingressos estan per sobre del que nosaltres teníem previst executar. El que passa que sí que és veritat que hi ha alguns d'aquests drets que passen a anys següents, vostè ja ho sap, que en el pressupost funciona així, no? En quant a les inversions passa el mateix, que com són inversions que moltes vegades no hi ha temps material per executar-les en l'any en curs, doncs passen a l'any següent. Això no vol dir que no es facin, simplement és que van a cavall de 2 anys. Si no hi ha més... Sí, senyor Lozano. Fer-lo dels ingressos deia com una cosa positiva. És a dir, trobo que si un ingressa menys del previst i encara així quadra els números, té mèrit. Si recordo bé, si ingressos per impostos han recaudat més del previst, però les transferències de capital de les administracions han sigut més baixes i el global els ha quedat per sota. Tot això ja dic, bé, no és un tema molt important. En tot cas, els ingressos són una mica menys de l'esperat, tot i així s'han quadrat els números, en tot cas això seria positiu. Ens preocupa més el tema de l'endeutament, però bé, a veure si el corregim el 2015 i ja quedarà subsanat. Bueno, moltes gràcies, senyor Lozano. Doncs passem a la votació de l'únic punt que hi ha, que és l'aplicació del remanent. I, per tant, vots a favor de la proposta? Molt bé, poden baixar. Vots en contra? Abstencions? Bé, doncs queda aprovada la proposta. Passaríem al punt 7, que és sol·licitar l'augment de la taxa de reposició amb la consegüent convocatòria de places d'agenda de la policia local. Senyor Gutiérrez, senyor Guerrero. Gracias, señor alcalde. La ley de presupuestos del año 2015 determina, en relación a las administraciones públicas, la imposibilidad de incorporar nuevo personal. No obstante, permite la reposición de vacantes destinadas a determinados sectores, como es el caso de la policía local, siempre y cuando el ayuntamiento cumpla una serie de requisitos. Como ya sabéis, estos requisitos son que se pruebe en el pleno municipal la solicitud de cobertura, que se cumplan los criterios para la autorización de operaciones de endeudamiento, que se cumplan los criterios de estabilidad presupuestaria, tanto en el cierre del ejercicio 2014 como en el presupuesto del ejercicio vigente, que se declare por el Pleno que la cobertura de estas plazas no pone en riesgo la estabilidad presupuestaria y, quinto, que se acredite el cumplimiento de los anteriores requisitos ante el Ministerio de Hacienda y Administraciones Públicas. Dado que este ayuntamiento cumple los requisitos señalados y teniendo en cuenta el aumento continuado de las demandas ciudadanas de servicios policiales de distinto signo como secuencia de la vitalidad de nuestra ciudad y para mantener el nivel tanto cualitativo como cuantitativo de dichos servicios. Por eso proponemos a este Pleno la provisión de 4 plazas de agente de la Policía Local que, junto con otras medidas organizativa, asegurará que se pueden mantener el nivel de los servicios prestados por este colectivo. Por este motivo, se propone incrementar el 100% la reposición del personal de policía que ha causado baja solicitud destinada para su aprobación en la oferta pública de empleo, ya que esta medida no se compromete en la estabilidad presupuestaria del ayuntamiento. Bueno, paraules en aquest punt, senyor Delgado. Però segons que parlaríem també. No, votarem a favor perquè estem d'acord en el fonamental, que és que si hi ha 4 baixes de la policia local s'han de cobrir perquè la dotació policial que tenim aquí ja és justa de per si. Sabem sempre que els cossos de policia hi ha un número important de baixes, sigui per temes mèdics, temes formatius, etc., que porten a que la dotació sempre als ciutadans ens sembli que es queda curta i per això votarem a favor. El redactat del text és una mica complicat per nosaltres, en el sentit que suposo que obligats per com està feta la llei ens obliga no només a dir que demanem les 4 places, sinó a dir que això no tindrà impacte pressupostari negatiu i una sèrie de coses així, que nosaltres com a regidors de l'oposició creiem que no ens tocaria, nosaltres no som ningú per dir si això pressupostàriament ens ho podem permetre o no, però entenc que no tenim una altra opció que incloure aquest punt per tal de fer la petició. Per això votarem a favor pel gruix del tema, que és demanar que sí que hi hagi 4 policies més. Moltes gràcies, senyor Delgado. Sí, gracias, señor alcalde. Yo no pude estar en la comisión informativa que hablaba de este tema, pero bueno, supongo que ya lo he entendido, bueno, ya también lo aclaró el señor Lozano. Entiendo que son 4 vacantes que habían y lo que estamos solicitando es poder reponerlas y ya está. O sea, vale, me refiero, estamos en el tope actualmente de guardia urbanos que nos permite la ley, ¿no? Porque es un número de habitantes, tenemos el máximo, o sea, que es reponer simplemente bajas y ya está. Vale, pues votaremos a favor entonces. Muchas gracias. Molt bé. Doncs passem a la votació. Vots a favor de la proposta? Poden baixar, doncs, aprovar per unanimitat. I passem al punt 8 de l'àrea de planificació territorial, que és designar Viladecans Mediterrània com a administració actuant en l'àmbit de Josep Pallach. Senyora Salmerón.
Sí, tal i com diu el títol d'aquest punt, que és bastant explícit, el que fem és designem Vimet, l'empresa Viladecans Mediterrània, com l'eina que gestioni urbanísticament aquest àmbit, del que estem parlant i del que parlarem més endavant, que és, com saben, un àmbit que s'ha discutit bastant amb aquest ple perquè ha passat durant aquesta legislatura la seva població. Molt bé, paraules amb aquest punt, senyor Padilla? Si bé nosaltres donarem suport a aquest punt, doncs entenem que bueno, ja fa molt de temps que és una ambició de tots arreglar aquest sector i, evidentment, doncs nosaltres no ens oposarem. Molt bé. Paraules. Passem a la votació. Vots a favor de la proposta? Molt bé. Poden baixar. Vots en contra? Abstencions? Molt bé. Doncs s'aprova la proposta. Passem al punt següent, que és portar a Viladecans Mediterrània diferents immobles amb criteris de sostenibilitat territorial i sota el marc de la promoció econòmica de la ciutat. Té la paraula la senyora Salmero. Sí, com saben, l'empresa de Viladecans Mediterrània és l'encarregada per aquest ajuntament de fer bàsicament el gruix de la gestió urbanística del nostre ajuntament, i és habitual que quan tenim diferents peces a la ciutat que ja estan madures o que estan en el moment oportú per fer la seva gestió urbanística, doncs es traslladin a l'empresa perquè pugui ser possible. Com hauran pogut veure a l'informe i tal com es va explicar a la comissió informativa, aquestes peces bàsicament són per fer desenvolupament econòmic de la pròpia ciutat, en molts casos amb temes que ja s'estan duent per part de l'empresa el seu lideratge, i en altres ocasions el que es fa és promocionar l'habitatge, en molts casos també amb parcel·les que tenen una íntima relació ja amb l'empresa. Paraules amb aquest punt, senyor Padilla? Sí, bé. A veure, aquest punt és bastant enrevessat, ja que es traspassen a l'empresa municipal diferents parts del territori. Aleshores, nosaltres, quan va passar per aquí la modificació del Pla General de Ponent, ja vam votar en contra. Llavors, aquí es fa cessió de terrenys de Ponent, evidentment, per coherència, i perquè des d'aquell moment el nostre grup va dir que no seria tan alegre a l'hora de votar-s'hi a favor, aquest punt en concret el votarem en contra. Gràcies. Sí, déu-n'hi-do el que es posa a votació en aquest punt. Aquí tenim 5 decisions urbanístiques diferents, és a dir, aquí es decideix cedir a Vimet el dret urbanístic i, per tant, prendre una sèrie de decisions de futur molt importants en 5 ubicacions diferents de la ciutat, molt diferents entre si, que ens mereixen a nosaltres valoracions diferents segons un cas o l'altre. Per això vam comentar a la comissió informativa que creiem que aquest punt hauria de dividir-se en 5 votacions diferents, una per cadascun dels àmbits. Per què ens referim a això? Per exemple, a l'exemple que posa el Partit Popular, Cancellarès. El que es pretén fer a Cancellarès és ara una segona part de la transformació del barri. Ha hagut una primera part de transformació, social en bona part, amb un impacte important, per exemple, en l'àmbit educatiu. A l'àmbit de la llei de barri entrava aquesta modificació i està ja bastant completa. Ha anat molt bé aquesta modificació? Sí. Ara es pretén aquesta segona fase, molt més urbanística, molt més orientada al tema purament de que Vimet aquí dissenyarà carrers per aquí, per allà, farà modificacions, creu que una afectació perillosa són les zones esportives que es perdran, hi ha construcció d'immobles, és a dir, un tema molt diferent. Per tant, creiem que mereix per si sol ser debatut i analitzat. És continuació del que es va debatre efectivament en el passat aquí, però és un pas important. És passar a Vimet l'execució d'aquests projectes. Per tant, aquí ens agradaria debatre-ho separadament i poder analitzar perquè tenim també les nostres pegues, les nostres observacions a formular. Mateix podem dir de la pastilla d'Avinguda Mil·lenari, és a dir, de Lluís Morer, per entendre's, perquè el canvi de nom encara molta gent no el té gaire present. Aquí afecta una extensió molt gran. Realment, primer vam pensar que es referia a l'actual ubicació de la brigada. No, això afecta un tram de carrer molt important, inclús en diversos trams dintre del carrer que mereixerien consideracions diferents. També creiem que s'han d'analitzar una per una. També creiem que aquí hi ha moltes afectacions, hi ha coses que estan ja bastant avançades a la seva elaboració, altres que han aparegut més recentment, i tenim la sensació que el que es pretén aquí és tot el que hi havia pendent anar passant cap a Vimet, perquè aquest any Vimet, algú ho va comentar l'altre dia, ha de tenir activitat, ha de fer i un personal i una estructura, se l'ha de fer treballar una mica, i hem passat l'escombra i tot el que havia pendent d'una tacada ho passem cap a Vimet perquè ho treballi.
Al costat d'això sí que trobem tres àmbits que podríem compartir més. El de Can Alemany, per descomptat. Aquí es pretén també aprovar, passar a Vimet, una sèrie d'estructures a Can Alemany molt necessàries per a la promoció econòmica, per al desenvolupament d'aquesta zona que ha de ser comercial i logística, i que aquest sí que el compartiríem perfectament, el votaria a favor. A més, es fa amb molt bona coordinació amb l'Incasòl i la Generalitat. Una parcel·la concreta de Josep Pallac, que si no recordo malament ja és de l'Ajuntament, aquesta també tindria gaire inconvenient, i una altra al carrer Jaume Balmes, que, bueno, que de fet són dos finques, que una ja és de l'Ajuntament i l'altra és de Vimet, aquesta també estaríem a favor. Per això recalcaré que ens agradaria fer votacions separades. Hi ha dues parcel·les, les més grosses, les més complicades, que creiem que s'han de debatre per si soles tranquil·lament, i hi ha tres més rutinàries que podíem compartir-les. Insisteixo en demanar que es voti, és molt demanar, però bé, tenim temps, com a 5 punts diferenciats. Muchas gracias, señor Delgado. Gracias, señor alcalde. Bueno, yo creo que es un movimiento perfecto si jugásemos al Monopoly, ¿no? Porque estamos hablando de una operación muy importante, estamos hablando de poner terrenos de una empresa, de poner una empresa municipal. Creo que esto ha sido una cultura que se ha llevado a cabo en muchos ayuntamientos, el de crear un holding de empresas, y aquí jugamos a los terrenitos, me paso un terreno para allá, a ver. Decía el señor Salmerón que es un momento maduro, que está un proyecto que está maduro. ¿Esto quién lo marca? ¿Ustedes? ¿El mercado? Esto nos gustaría saber un poquito de qué estamos hablando cuando hablamos de madurez. Es una operación muy importante, como decía el señor Lozano, que hablamos de proyectos muy distintos, que sí que nos gustaría que se hubiese votado en diferentes puntos. Y aparte me sorprende un poco que cerca de elecciones pues se hagan movimientos tan grandes, tan bruscos y de esta envergadura. Nosotros votaremos en contra y, bueno, si replantean el movimiento y quieren hacerlo puntos distintos, pues estaríamos encantados de debatirlos. Muchas gracias, señora Salmerón. Sí, només aclarir que el que estem fent aquí no és pronunciar-nos sobre el planejament. De fet, sobre el planejament ens hem pronunciat en diferents plens i sobre tots i cadascú dels temes que portem aquí. Perquè el que se li encarrega a l'empresa, com bé diu l'informe, tot i que és veritat que és un informe bastant complicat per la seva extensió, però el que se li encarrega a l'empresa no és en cap cas que dissenyi res sobre la ciutat, perquè ja està tot dissenyat. És a dir, l'empresa no té l'opció de decidir on va un carrer, ni quina serà la zona verda, ni quina serà l'espai dedicat a equipament, perquè tot això ja ha passat per aquest ple i està plenament fixat. De fet, totes aquestes peces ja tenen una aprovació definitiva a sobre, la qual cosa vol dir que no es pot modificar res. L'única cosa que es fa, i aquí responc a la pregunta de la maduresa, és una vegada aquesta planificació ja està feta i està acabada i evidentment amb criteris que es valoren des del punt de vista de l'oportunitat per la ciutat i des del punt de vista de l'oportunitat del mercat, perquè el mercat s'interessa també per aquest tipus d'espais, doncs això és el que et fa valorar si és un espai madur o no per a la seva execució, com vostè deia bé, senyor Lozano. De l'única cosa que estem parlant és de la seva execució. Quasi tots aquests plans, com bé es deia, tenen una gestió urbanística complicada. Són plans, com en el cas de Josep Pallac, per exemple, que tots coneixem, que a més és una fita que tots volíem aconseguir, perquè és un tram de la ciutat on encara hi ha riera a l'aire i creiem que s'ha de cobrir, però que té una especial dificultat, i és que hi ha molts privats, molts petits privats, que demanen d'una gestió molt individualitzada. Com saben també, històricament, l'Ajuntament doncs, té dos equips que treballen, jo crec que aquesta darrera legislatura, amb un mateix nivell i amb un molt bon entente. Un d'ells és el que s'encarrega de dissenyar, planificar la ciutat i dibuixar-la d'alguna manera, és el que, com bé diem, dibuixa aquests carrers, diu on estan els equipaments i les zones verdes, i un altre que està més especialitzat en executar. Senzillament el que fem és posar en joc els dos equips, és aprofitar-los, tenint en compte, a més, per quins moments passem i per la dificultat que tenim de, bueno, dificultat, no?, impossibilitat d'augmentar el nostre personal, i el que no farem tampoc és tindre gent aturada quan la podem posar a treballar amb aquests temes. Com deia, per tant, totes estan totalment elaborades i planificades i han passat per aquest ple, i en cap cas es pren cap decisió de com es farà allò. Senzillament se li encarrega a l'empresa que ho faci, evidentment seguint els criteris i sota tutela i control d'aquest ple, en primer lloc.
I després, per la qüestió la qüestió monetària que vostè apuntava, senyor Lozano, ja ho vam explicar a la comissió informativa, és un falso amigo en aquest cas, perquè aquestes peces no passen només amb el seu valor monetari, sinó que passen també amb les seves càrregues, és a dir, que porta implícit el fet de desenvolupar totes aquelles parts que evidentment no donen cap mena de benefici, sinó que al contrari són parts que porten a la ciutat, bàsicament. Amb la qual cosa, doncs, com li deia, és un falso amigo, això d'entendre que hi ha una part monetària, perquè aquesta part monetària ha estat totalment equilibrada i evidentment té aquesta doble vessant, que és les càrregues que té aquest m'explico, davant de la seva cara d'incertesa. Ah, disculpi, doncs l'havia jo entès que es passava tot de cop per una qüestió de sanejament o per portar l'empresa o habilitar-la amb diners. Més que res és que jo crec que està bastant allunyat de l'eficàcia de la gestió tenir un equip i no fer-lo treballar. Potser estic equivocada, disculpin si és el cas, però jo diria que està bé que treballin. Més paraules, senyor Lozano? Sí, senyora Semenor ho deia, és cert, això ja ha estat dissenyat en el seu moment i ha passat pel ple. Aquí es dona un pas més en el procés de cadascuna d'aquestes. Per això, com que alguns d'aquests projectes, com van passar pel ple, vam estar d'acord, ara, al donar un pas més, votaríem a favor d'aquests projectes. Però altres d'aquests, quan van passar pel ple, ens vam abstenir o vam estar en contra. I ara ens agradaria tornar-nos a abstenir o estar en contra. Si se'ns fa fer una única votació de tot, clar, no podem fer justícia amb els matisos que faríem, perquè realment són cinc temes diferents. I pel que fa a l'altre tema que dèiem, jo el que deia, concretament, és que també s'ha passat l'escombra. La sensació que tenim és quins temes urbanístics queden per acabar d'avançar en aquesta ciutat, passem-los tots ara d'una sola tacada cap a Vimet perquè ens vagi avançant. Bé, això ens portaria a que tenim una infraestructura en marxa correcta. Anem més amunt. Potser la infraestructura que tenim muntada no és l'adequada. És l'any electoral. Jo crec que el tema de les empreses públiques serà un tema important aquesta vegada, com redefinir-les. De fet, l'Ajuntament ja les ha redefinit últimament. I el que estem fent és carregar una sèrie de tasques a les empreses públiques que transcendiran al moment de les eleccions, perquè alguna d'aquestes tasques que els hi passem aquí serà per diversos anys i que poden arribar a condicionar que si algú vol alterar el número o la importància de les empreses públiques en el futur, es trobi que ja s'han fet una sèrie de moviments, una sèrie d'encàrrecs per molts anys que costarà després desfer-los. En qualsevol cas, sí, hi ha una infraestructura, hi ha dos equips que treballen, perfecte, però és un model que segueix el que van dissenyar vostès fa temps, de tenir una empresa pública potent que desenvolupa això, etc. És el model de vostès, no el compartirem tampoc en aquesta ocasió i ens agradaria, quan arribi al maig, poder-lo replantejar. Moltes gràcies, entenem perfectament. Sí, senyor Delgado. He pedido turno de palabra, ¿no? Sí, la he pedido, ¿no? Señorita Salmerón, lo que le comento es que es muy interesante lo que usted dice. Es que tenemos gente parada y hay que darle trabajo. No existe la posibilidad de que tenemos un exceso de personal, no existe la posibilidad de que tenemos una serie de empresas que a lo mejor no deberían estar abiertas, porque les recuerdo que hay muchas de esas empresas que han cerrado con deudas millonarias. Entonces, a lo mejor ese es el problema. Quizá podríamos indagar en eso, quizá descubramos que a lo mejor lo que nos sobra son empresas. No sé, es una pregunta que le hago. Jo no he dit que estiguin aturats, perquè evidentment no ho estan. L'única cosa que dic és que no ens ho podem permetre. Crec que tampoc estem debatent aquí el model, que per altra banda, senyor Lozano, és el mateix que fa la Generalitat en la seva rèplica Incasol, que de fet és amb qui treballem. Vull dir que si ens haguéssim de replantejar el model, doncs replantegem-lo tots. Però no podem fer un trosset aquí sí i un trosset allà no. Però en tot cas sí que vull aclarir que jo no he dit que hi hagi cap equip aturat. El que dic és que hem d'aprofitar els recursos que tenim. El Departament d'Urbanisme no pot augmentar més. Això jo sí que sí ho qüestionaria, el per què d'augmentar els seus recursos humans. En tot cas, jo l'única cosa que dic és que si hi ha dos equips treballant, els hem d'aprofitar els dos al màxim. Molt bé, doncs passem a la votació ja. Vots a favor de la proposta? Poden baixar, vots en contra. Molt bé, poden baixar. Queda aprovada, doncs. Passem al punt següent, que és el punt 10. Assumir la iniciativa pública per formular proposta de modificació del Pla General Metropolità en Pablo Iglesias, Mare de Déu Montserrat i Avinguer de Gaudí. Sí, això, tal com es va explicar
a la comissió informativa i portaveus estem parlant d'una peça molt relativament petita de la ciutat, però sobre la qual hi ha la característica de que conflueixen tres planejaments diferents, és a dir, tres normatives diferents sobre una única peça, la qual cosa fa quasi bé, diria jo, impossible la seva gestió, perquè s'hauria de quasi bé dissenyar un habitatge en funció d'un pla o d'un altre. L'única cosa que fem és ordenar aquest desenvolupament, atenent en aquest cas a la norma de més rang i donar-li una coherència. També val a dir, tal com es va explicar igualment a la informativa, que la suma d'aquestes normatives, doncs, el que oferia era una tipologia d'habitatges bastant desfasada, habitatges excessivament grans, i el que s'ha fet amb el propietari és arribar a un acord per fer aquests habitatges més petits a canvi de que siguin habitatges de protecció oficial i estiguin destinats al lloguer, tal com es reflecteix el mateix informe. Paraules amb aquest punt? Sí, en aquest cas nosaltres votarem a favor, sobretot perquè, bueno, dos punts. Un, simplement el que s'està fent aquí és aclarir tota la normativa perquè es pugui construir d'una manera eficaç, perquè ara mateix tenim tres normatives sobre un trosset de terreny, les passem a una, i el segon punt pel qual votarem a favor és que dintre d'aquest pla ja s'estableix, o sigui, pel propi pla estableix que la vivenda que anirà allà serà de lloguer social, que no podrà ser d'una altra manera. Evidentment, per aquest motiu, és un altre motiu a votar a favor. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Lozano. Sí, nosaltres tenim una llarga tradició molt consolidada de punts com aquest, votar abstenció. Aquest cop farem una excepció. Aquest cop hi ha diverses coses que ens fan replantejar-ho perquè ens han agradat bastant. Ens agrada que es posi ordre en un cas tan puntual en què resulta que hi ha tres planejaments urbanístics diferents i que cal posar ordre i establir un de sol. Ens agrada que arribin a un acord amb el promotor privat i es consensuï una forma de fer ben feta i que tingui repercussió social. I ens agrada sobretot que la finalitat sigui exclusivament pisos de protecció oficial i dedicats al lloguer. Trobem que és una aposta interessant, que és un reflex de que el mercat està canviant i que, tot i que després faltarà molts detalls que caldrà veure, això anirà a urbanisme, tornarà cap aquí, etc., d'entrada donarem un boc de confiança a que aquesta cruïlla concreta pugui servir per ser la primera pedra d'un bloc que sigui tot i de lloguer, tot i de protecció oficial, que és una cosa amb pocs precedents, i que esperem que condeixi l'exemple i ho veiem més sovint en aquesta ciutat. Moltes gràcies, senyor Delgado. Gràcies, senyor alcalde. Bueno, pues para mí es una muy buena noticia, porque al final la finalidad de este plan de mejora urbana atiende a que será una construcción de, según nos dijeron, unos 62 viviendas de alquiler social. Creo que es una iniciativa que atiende a una necesidad, como dice, social, y por supuesto una responsabilidad que las instituciones tenemos, pues, con las personas, que creo que hoy día, pues, hace falta mucho, hacer mucho hincapié en ese sentido por lo mal que lo está pasando la gente. O sea, que lo celebramos y apoyaremos. Bueno, moltes gràcies. Més paraules, passem a la votació. Vots a favor de la proposta? Molt bé, moltes gràcies. Queda aprovada per unanimitat. I passaríem al punt 11, que és aprovar provisionalment el pla de millora urbana en l'avinguda Montlí, carretera Sant Climent i Sant Marià. I Salvador Baroni. Sí, en aquest cas es tracta també d'una ordenació entre aquests carrers que s'anomenaven el punt. Aquesta ordenació venia marcada per al pla, per al PGM, per al Pla General Metropolità, i el seu objecte és acabar d'ordenar i delimitar correctament tot allò que diu el pla que s'ha de buidar d'alguna manera sobre aquesta peça en concret, és a dir, com han de ser els carrers, a on se situa la zona verda, a on se situa l'espai d'equipament, defineix per tant les zones, els seus vials i les seves seccions i defineix també l'espai a construir. En aquest cas també s'ha arribat a un acord amb la propietat. Com saben, l'obligació és fer un 30% d'habitatge protegit i en aquest cas hem arribat a l'acord, al pacte, de fer un 50% d'aquest habitatge protegit. Paraules en aquest punt? Sí, també votarem a favor aquest punt. Entenem que reordenar aquesta peça és important, aquest tros de terreny, perquè la gent que ho sàpiga, aquest tros de terreny és l'antiga fàbrica de fustes d'Aig. Vale?
Bueno, evidentment, una cosa és el que es pacta amb el propietari, no és com el punt anterior, que determinava per planejament que eren de protecció oficial. Amb aquest punt tindrem que aguantar-nos amb la bona fe del propietari. A pesar d'això, votarem a favor. Moltes gràcies, senyor Lozano. Sí, una mica la mateixa línia que deia el senyor Padilla. Es tracta de la finca de fusta als Dracs, que això no s'havia dit i això facilita com entendre-ho. D'aquí ens agrada que hi hagi més vial que abans. Ens agrada que tot el que ara no és ocupat per la fàbrica serà zona verda o zona d'equipament, això ens sembla bé. Ja ens avisen que la zona d'equipament és tan pocs metres quadrats que per ara no es farà. Bé, que no caigui en l'oblit, aquesta zona d'equipament petiteta aquí o en altra ubicació del barri l'hem d'aprofitar d'alguna manera. Ja ens ho trobarem. I després hi ha un tema urbanístic, purament de construcció de pisos, que sí que ha estat ben plantejat d'entrada, però que ens retrotau el que deia abans. La nostra llarga tradició en aquests temes és que optem per l'abstenció, perquè al final la transformació urbanística la fan vostès amb el seu criteri, i per això, fidels a aquesta tradició de molts anys, a aquest punt ens abstindrem. Gràcies, senyor Tienza. Bé, nosaltres trobem que aquest pla especial està raonablement bé i no tindríem gaire cosa que dir al respecte si aquesta fos una parcel·la qualsevol. Però resulta que aquest pla especial ha significat l'enderrocament de l'antiga fàbrica de les Panes, que és l'última mostra de patrimoni arquitectònic tèxtil de Viladecans. El tèxtil era de les poques activitats que tradicionalment donaven possibilitats de treball assalariat a les dones i, per tant, formava també part de la història de la dona treballadora de Viladecans. La història industrial de la ciutat, la memòria de les fàbriques, de les pedres, de les fàbriques, és per nosaltres la memòria industrial, però també és la memòria del treball de la gent treballadora que les feia funcionar. La veritat és que la nostra memòria industrial del segle XX, aquesta em sembla que es va construir a 1942, aquesta fàbrica, a part de la companyia Roca i de la resta de la Bou i la Ramells, no en queda gairebé res. Ha desaparegut la fàbrica Cinres, la fàbrica del Llevat, la fàbrica de Calgordes i fins i tot les històriques fàbriques dels anys 60, com la Metro Labru, estan en procés de desmantellament arquitectònic. I ara s'ha enderrocat la fàbrica de les Panes i el seu edifici central, en l'entrellaçat de maons en forma de gelosia perquè pogués passar l'aire i assecar els teixits que feien a la fàbrica. Aquest edifici, per nosaltres, destacava dins de la modesta arquitectura que ha fet la modesta història de la nostra ciutat i era un modest referent simbòlic i arquitectònic del nostre paisatge urbà, del nostre passat treballador recent. Aquell edifici ara ja no hi és, no hi estem d'acord en el seu enderrocament que ha estat, de fet, la fase prèvia d'aquest pla. Per això votarem en contra d'aquest pla especial que substituirà un edifici vell que per nosaltres era més que un edifici vell, per nosaltres de nou, que per nosaltres no seran més que uns altres edificis nous, que estaran bé, però que no ens faran oblidar que allà teníem un tros de història de la ciutat. Moltes gràcies, senyora Salmerón. Sí, senyor Padilla, no sempre es guanya tant com amb el punt anterior. A nosaltres també ens hauria agradat arribar a un pacte de les mateixes característiques que l'anterior, però és cert doncs, que cada propietari doncs, té el seu espai de pacte, és propietari, evidentment. En tot cas, sí que una vegada fet tot el tràmit, creiem que com a mínim aquesta voluntat i aquest pacte ferm, perquè així serà, de fer més del 50% de protecció oficial, doncs, també benvingut sigui, perquè en definitiva si sumem de tots els punts que estem aprovant la quantitat d'habitatges que hi ha, doncs ens donem compte que tres quartes parts són de protecció oficial, que crec que en definitiva és l'objectiu que tots perseguim avui en dia, poder posar habitatge d'aquestes característiques a disposició de la població. Respecte a l'enderrocament, és veritat que aquest és un punt agredolç d'aquest pla. És cert també que aquest pla té història, aquesta propietat d'història, des de fa bastant de temps que és propietat privada i és veritat també, senyor Atienza, tal com els hi vam explicar, doncs, que s'han fet tot un seguit de gestions per impedir doncs, que hi hagués la desaparició bàsicament dels elements que, tot i no estar catalogats com a conservar dintre del nostre inventari, tenien un cert interès que podia ser la façana i l'espai de l'assecador. Això doncs, no ha estat possible, entre d'altres coses, doncs, perquè
la Generalitat, seguint aquest criteri d'ampliar els carrers, criteri que per una banda per la ciutat és un criteri adequat, però en aquest cas doncs, el que fa a la pràctica és trepitjar més de la meitat de la façana d'aquell edifici, amb la qual cosa doncs, ja no tenia massa sentit això. Encara i així es va fer el desmuntatge de part de la gelosia i del el bigam de l'assecador, que esperem doncs, poder col·locar en algun espai perquè quedi aquest record. No sé si hi ha més paraules. Passem a la votació. Vots a favor de la proposta? Molt bé, poden baixar. Vots en contra? Abstencions? Molt bé, doncs queda aprovada la proposta i passaríem al punt 12 de Medi Ambient, que és la revisió del Pla Municipal de Prevenció d'Incendis Forestals. La paraula al senyor Tienza. Aquest Pla de Prevenció d'Incendis, de fet, es fa conjuntament amb la Diputació i amb l'ADF i en realitat el que es basa és un pla de conservació quatriennal per la qual la Diputació ens dona una subvenció, un ajut gairebé del 75% i que l'anterior pla dels 4 anys anteriors era de 19.000 euros i ara és doncs, de gairebé 18.000 euros, uns 1.000 euros menys del que eren i que significa aproximadament 4.500 euros a desenvolupar cada any per al manteniment fonamentalment dels camins de la muntanya, de les pinedes de la muntanya, perquè a nivell del litoral no hem pogut arribar a cap acord perquè ens ampliessin també per la prevenció d'incendis a les pinedes del litoral. Però bueno, ja farem a nivell municipal el que podrem, però aquest pla municipal, que es fa conjuntament ja dic, amb la Diputació i amb l'ADF, contempla només el que són els camins de la muntanya. Paraules en aquest punt? Senyor Padilla? Sí, bé, nosaltres votarem a favor, evidentment. Rebre diners sempre és per votar a favor. Ho que li faria una pregunta, ja sé que potser no és el foro. Això es calcula per quilòmetres? Ja que ha dit que fa referència als camins únicament, és una pregunta que m'ara m'ha vingut al cap i si me la pogués contestar li agradaria. No, és mira... Gràcies, senyor alcalde. Nosotros votaremos a favor, evidentemente, pero bueno, sí que nos gustaría que el señor Atienza, pues cuando nos presentara algo de este tipo, que nos trajera un informe en la comisión informativa, un poquito para informarnos exactamente cuáles son las medidas que están tomando, realmente cómo se invierte ese dinero que recibimos y sobre todo qué tipo de medidas, porque hay algunas que son más efectivas que otras para combatir incendios. El año pasado tuvimos varios incendios en la montaña y sí que nos gustaría pues que nos aportara un poquito más de información pues para saber un poquito en qué se está invirtiendo. Muchas gracias, señor Tienza, por hablar. Sí, aquí no es fa per quilòmetres. De fet, s'agafa la referència de l'any anterior i estem discutint quan tocaven. 19, doncs no poden ser 19, seran 18. I a què es tracta? Fonamentalment es fa conjuntament amb l'ADF, perquè qui desenvolupa això és conjuntament amb l'Ajuntament, l'ADF, que ens diu, que és la que vigila constantment a la muntanya, qui són els camins que necessiten un millor manteniment i a on es tenen de fer les inversions d'aquests 4.000 euros per l'arranjament d'aquests camins. Ara, és evident que aquest Pla Municipal d'Incendis no és l'única mesura contra incendis que estem fent. O sigui, el que estem fent estem intentant amb els mitjans municipals, i això significa fonamentalment amb els plans d'ocupació, que ens toquen quan fem el repartiment dels plans d'ocupació, el que el dediquem és a sanejar la muntanya, a cuidar el sotabosc, que ha millorat força en aquests últims temps. Ara, evidentment, tota aquesta vigilància de l'ADF, que l'any passat va ser una vigilància extraordinària, perquè vam tallar bastants incendis que es van donar sobretot a Marratés, que va ser una zona de perill de l'any passat i que es va fer, al final vam tenir un saldo positiu amb tallar els incendis per l'actuació immediata de l'ADF, que sembla que només en dos casos van tenir d'intervenir els bombers. Però aquest Pla Municipal d'Incendis es refereix únicament als camins que l'ADF va dient quan s'han d'arreglar i com s'han d'arreglar, perquè aquesta subvenció va destinada sobretot a l'ADF. Moltes gràcies. Paraules? Està clar? Molt bé, doncs passem a la votació. Vots a favor de la proposta? Molt bé, poden baixar, queda aprovada per unanimitat.
I passem al punt 13, que és la modificació dels estatuts del Consorci per la Protecció dels Espais Naturals. Senyor Tienza, té la paraula. Sí, això no té cap component polític. La nova llei obliga a canviar els estatuts del Consorci i el que fem nosaltres és canviar-lo amb les instruccions del secretari, amb la nova llei, quines són les coses que han de canviar en referència al Consorci. Què canvia, fonamentalment? Doncs que passa de ser un consorci en el qual, vull dir, la Generalitat era com el primus inter pares a ser fonamentalment un consorci amb entitat autonòmica segons la nova llei. No res més. Paraules amb aquest punt. Passem a la votació. Vots a favor de la proposta. Poden baixar. S'aprova, doncs, per unanimitat. I passarien ja als punts de precs i preguntes. Un prec, alguna pregunta? Senyor Delgado, senyor Lozano. Senyor Padilla, també? Jo tinc una resposta de la pregunta que va fer la senyora Maria. Vale, pues fem primer les preguntes i a veure, un moment. Orden, vamos a ver. Hi ha preguntes per escrit? No. No. Hi ha preguntes per escrit? No. Hi ha preguntes orals? Passem al torn de preguntes orals. Si hi ha alguna resposta pendent, es farà a la resposta de les preguntes orals. Comencem amb les preguntes orals. Qui demana la paraula? Senyor Padilla, senyor Lozano i senyor Delgado. Molt bé. Endavant, senyor Padilla. Vale. A banda d'aquesta intervenció que ara ja faré amb les preguntes, que quedi amb acte que, de, si no se'm contesten les preguntes del ple passat, doncs m'agradaria tornar-les a fer. Vale, primera pregunta. Els veïns propers al Parc de la Llibertat ens han demanat que els hi preguntéssim que quan s'arranjarà aquest parc. Al ple d'octubre els hi vam fer referència a un arbre que està a mala disposició, al carrer Flor de la Tardor, no, Flor de Tronger, número 41. De moment encara no s'ha arranjat ni s'ha fet res amb aquest arbre i amb el vent que ha hagut aquests dies encara està en una posició pitjor la que estava. Us agrairia que ho miréssiu. Després, m'ha sorprès que s'hagin arreglat uns forats al terra del carrer de Azucenas entre Margarites i la plaça Olivera, d'una manera que no és adient. Nosaltres, aquest municipi, tenim una normativa per arreglar els forats a l'asfalt. Allà no s'ha seguit aquesta normativa. S'ha arribat simplement i s'ha tirat a l'asfalt a tapar el forat. Per què això ha sigut així? Per què no s'ha complert la pròpia... El propi Ajuntament no ha complert la pròpia normativa que té. Sobre el tema de que ja vaig fer preguntes a l'anterior ple sobre el camp de futbol de la Torre Roja. Quan es va notificar a la federació que el club que ara és titular faria servir aquell camp? Responent la contestació de l'alcalde. I una altra pregunta. Es va posar césped a aquest camp expressament perquè jugués aquest club? Gràcies. Senyor Delgado? Ai, senyor Lozano, perdó. Sí, no serà una pregunta relativa al tema que hem de tocar inevitablement de l'antena de telefonia mòbil Alba Rosa. Fa un mes es va aprovar la moció per part de tots els grups en contra d'existir aquesta antena i encarregant a l'equip de govern doncs, que trobi la forma d'obstaculitzar, diguem-ho clarament, de trobar la forma de fer realitat el que demanen els veïns i que és que no es pugui fer aquesta antena. Ens consta que hi ha hagut reunions, que s'ha treballat en aquest sentit. Ens consta també que la Generalitat ha participat en això, buscant una tasca de mediació i de veure si també pot ajudar en alguna cosa. Però, pel que sembla, a dia d'avui no tenim novetat de que s'estigui evolucionant favorablement en aquest sentit. I, a més, ens arriben notícies que els volem preguntar-los de que, precisament, avui una persona estava fent dibuixos a la zona del casino del Barrosa, dibuixos al terra, que podrien tenir relació amb el tema de l'antena. Preguntant a aquesta persona, ha declarat que era treballador de Vodafone i ha declarat que l'Ajuntament havia autoritzat aquest fet.
Tot i que, evidentment, no podem pressuposar que el que digui aquesta persona sigui cert, perquè és una, ho diu una persona en un moment que l'enganxen pel carrer fent uns dibuixos, volia saber si tenen coneixement d'aquest fet i, en general, quina evolució està tenint el tema i si tenim possibilitats d'aconseguir impedir aquesta instal·lació. Gràcies, senyor Delgado. Gracias, señor alcalde. Yo tengo dos preguntas. Una es, hemos observado que hay algunos comercios que aún utilizan azufre, que se pone en la fachada, bueno, supongo que todos lo conoceremos, que supongo que es pues, para repeler un poco el acercamiento de perros y evitar que hagan sus necesidades en la fachada. Hemos observado que, pues, que aún se pone azufre y me gustaría saber si hay alguien que se ocupa de retirarlo o de informar a la gente que esto está prohibido, completamente prohibido. Luego tenemos otra pregunta que es sobre un columpio que hay bastante conflictivo. De hecho, tenemos constancia de tres accidentes de tres críos que han utilizado un columpio nuevo que han instalado en la Plaza Constitución. Resulta que es bastante peligroso. Consta una especie de rampa que hay en como una especie de tobogán, y la parte donde uno se sienta para tirarse y caen los críos a una altura de unos 70 más o menos y está causando, pues, de momento que conozcamos tres incidentes. Nos gustaría saber si tienen constancia de esto y si se considera era peligroso, pues que se retire. Vale. Gràcies. Tenen la paraula el senyor Guerrero, Salmerón, i el senyor Atienza, que volia fer també una aclaració. Sí, lo que es, señor Padilla, lo hace la referencia a la Plaza Libertad, supongo que se referirá al parque infantil. Vale, vale, sí. Bueno, porque yo creo, la última noticia que tenía es que falta algún elemento. Pero simplemente nos reunimos con los vecinos, los técnicos de Spy Public, y llegamos a un acuerdo con ellos. Quiero entender que se estaba todo de acuerdo, a excepción que puede que falte algún elemento. Simplemente es esto. La Plaza Olivera, calle Azucena, no tenía noticias de que se había hecho esto. Lo que sí está en el plan, y porque creo que el compañero de usted, del Partido Popular, ya no hizo un prego anteriormente sobre aquellas calles, con aquello, y está en el plan de asfaltado, que se va a hacer ahora, con esta aprobación nueva que hemos tenido de ampliación de presupuesto. Por lo tanto, me extraño de que si se ha hecho así un remiendo o una cosa muy puntual, muy provisional. Pero la idea es que se asfalte la calle toda entera como estaba, como previsto. Y lo que se refiere al azufre, pues, bueno, en principio, si sabemos que es un comercio o algo, sí que evidentemente vamos como la inspección y se le dice que eso no está prohibido hacerlo. Si vemos que es un particular que no tenemos noticia, evidentemente no podemos llegar a él a notificarle que eso está prohibido. Senyor Lozano, respecte al tema de l'antena, no ens costa que s'hagi donat cap permís. De fet, ho hem preguntat quan hem vist a les persones i hem parlat amb elles de que s'havia donat aquesta circumstància. No ens costa, vol dir que no s'ha donat, que ho hem comprovat, hem trucat, hem fet les trucades pertinents i això no ha passat. En tot cas, el que sí que farem demà és enviar la inspecció per veure què és el que està passant. Sí que és cert que hi ha desplegament de fibra òptica per la ciutat, que evidentment no té res a veure amb aquest altre tema, sobre el qual el nostre posicionament com a Ajuntament continua sent el mateix que era. Nosaltres sisplau, silenci al públic. Hem fet els requeriments, com vostès saben, quan hem contestat aquest ple, recolzem la postura dels ciutadans i tot està seguint el seu tràmit, o sigui que de permís no se n'ha donat cap. Respecte a la qüestió del gronxador, senyor Delgado, lo miraremos. En principio, todas las piezas que hay en la Plaza Constitución, bueno, como todos los parques de la ciudad, están homologadas. Lo que sí que es conveniente es utilizarlas según la edad que se recomienda, pero no cuesta nada ir a hacer una inspección y observar exactamente de qué se trata y cuál es el peligro que pueda comportar. Sí, bueno, en el anterior pleno la señora María José Díaz hizo 13 preguntas sobre el tema de las antenas. Yo en su momento me ofrecí para que si tenían cualquier aclaración, pues que estamos dispuestos a sentarnos, a explicar, a debatir, a enseñar la ley y toda la documentación. En todo caso, las preguntas eran: ¿se ha realizado ya la planificación urbanística del municipio para la instalación de antenas de telecomunicaciones y así evitar problemas, como es el caso de la ubicación en el Casino de Albarrosa? La respuesta es no, porque cualquier legislación municipal con respecto a las antenas, según la Ley 9 del 2014, que es la última ley, ha de cumplir
con la normativa sectorial de telecomunicaciones, que está pendiente de un decreto del Ministerio de Industria, Energía y Turismo, que no se ha publicado todavía. En Viladecans lo que hace... No, yo... En Viladecans las estaciones base de telefonía móvil se tramitan a partir de lo que establece la Ordenanza de Intervención Municipal Ambiental de Seguridad y de Salud Pública de Viladecans. Esto es la normativa. La segunda pregunta, cuando termine... Sí. Un moment, sisplau. Està parlant... Discúlpeme, alcalde, solo una aclaración. Es que como son 13 y la señora Salmerón en el pleno pasado me dijo que me contestarían por escrito y el señor Atienza que me contestarían después en el pleno y yo por escrito no la he recibido, si ahora lo tengo aquí, si lo quiere, la copia del pleno. Solamente lo único que quiero preguntar es si me he de tomar nota para contestar a las 13 preguntas. O tal como usted me vaya contestando, yo le voy contestando. No, es que esto no es un debate. Usted te ha preguntado y yo le contesto. Yo le contesto después. Después si tiene alguna, hace nuevas preguntas. Un momento. Me dice que al final yo contesto. Pues no, yo contesto, señora Díaz, esto funciona así. Hay preguntas por escrito, se responden en pleno, con derecho a réplica, todo lo que quiera. Preguntas, no. Me enviaron por escrito porque usted pregunta en el pasado pleno. Se responden directamente, verbalmente, y no hay debate. O sea, responderá él. Si le parece, en todo caso, la respuesta que hagamos se la haremos llegar por escrito. Señora, y ya está, como otras preguntas. Mi única pregunta es, a las contestaciones que ustedes me dijeron que me darían por escrito y que yo presenté por escrito en el ayuntamiento, si ustedes ahora me han de contestar una a una... Está claro que yo voy a contestar, solo quiero saber. Única pregunta. En el último pleno, en el pleno. Que yo le contesto al final. Un momento, solo a ver, vamos a ver. Perdón, el debate lo dirijo yo. Quién tiene la palabra y quién no. El señor Atienza le va a responder globalmente sobre el conjunto de las preguntas. Están una por una respondidas. No, usted luego nada. Están una por una. ¿Me deja acabar? Perdón. Por favor. Están una por una respondidas y se le hará esta respuesta llegar por escrito. Si usted cree que no le... Estamos en el turno de preguntas. Yo creo que tendré derecho a réplica. Es lo que dice el... Un momento, a ver, yo os explico... No escolteu. Una cuestión de orden. El hecho de los factores no altera el producto. Yo simplemente, si quiere, esta es la respuesta que yo di en el pleno. Sí, un moment. A veure, vale. Si no és un tema formal, a veure si ens aclarem una mica i tranquils. Sí, aquí hi ha unes preguntes que s'han fet, són 13. Si voleu, discutim les 13 preguntes amb rèpliques. Estem aquí fins demà al matí i informes tècnics i tot el que vulgueu. Ara, per ser pràctics, que jo crec que el que es vol és saber l'actuació que ha fet l'Ajuntament entorn a les 13 preguntes que ha fet vostè, les 13 preguntes que l'altre dia amb el ple el senyor Tenza ja va dir que verbalment li respondria amb el ple, però està, no hi ha problema. Ell té la resposta feta i li farem arribar per escrit. Per tant, no hi ha qüestió de debat, a menys que vostè la resposta no li satisfagui, i amb el proper ple, doncs vostè si té que fer més preguntes, més qüestions o més... és el que toca, senyora Díaz, és així. Señor alcalde, yo... Mire, escuche, por favor, déjeme ahora un segundo. Usted sabe que el tema, lo que son preguntas y ruegos, cuando yo hago un ruego, yo no tengo por qué esperar que usted me deje contestar, porque es lo que marca el reglamento de Viladecans. Pero cuando se hace una pregunta y el equipo de gobierno contesta, el equipo de la oposición tiene un equipo... tiene el derecho a la réplica. Entonces, yo lo único que he preguntado es si el señor Atienza me va a contestar verbalmente a las 13 preguntas y quiere que yo le conteste al final, o si tengo alguna aclaración que hacerle, se la hago al final, o, por el contrario, quiere que yo le conteste pregunta por pregunta según lo que él me... Es lo único, y es lo que marca el ROM. No me extrae el limito... Porque me remito que no es un ruego, no me lo han contestado por escrito y aquí está el acta que se dijo que se contestaría por escrito. El Partido Popular no ha dicho absolutamente nada,
pero sí que exige su derecho, tal como exige el ROM, a que cuando hacemos una pregunta tenemos nuestro derecho a réplica. Es lo único que yo he pedido, señor alcalde. Muchas gracias. Bueno, muy bien, señora Díaz. Ahora, si me deja intervenir, yo interpreto el ROM. Y el ROM funciona así. O sea, la cuestión esta de que nosotros se permite debate en las preguntas es una cuestión totalmente potestativa de la presidencia, y ustedes lo saben, que normalmente en los plenos, en ruegos y preguntas, es ruegos y preguntas, y las preguntas se responden por escrito o verbalmente, pero no hay debate, y esto es así. Otra cosa es que yo, por acuerdo con todos los portavoces y para facilitar la discusión, tenemos un acuerdo de poder responder si son por escrito previamente o no. Y eso es una cuestión interna entre nosotros que funciona, hasta ahora ha funcionado correctamente y no ha habido nunca ningún problema. Efectos prácticos. O sea, usted tiene unas preguntas que hizo en el pasado pleno, estas preguntas se han trabajado por parte del señor Atienza, que las tiene por escrito, ahora le hará una intervención explicando las 13 preguntas por escrito, se las dará, usted se las mira, porque seguramente son 13 preguntas y dudo mucho que ahora podemos iniciar un debate sobre 13 contestaciones, igual tiene una capacidad que yo no tengo, vamos, yo no sería capaz. En todo caso, creo que es mucho más mejor para todos, porque lo que interesa aquí es saber realmente el contenido, no es una cuestión de debatir o de esto, sino realmente si se responde o no lo que usted pedía, si está de acuerdo o no, cómo se contrasta eso. Por tanto, el procedimiento será, la señora Atienza explicará las preguntas que tiene, le hará la respuesta, se la dará por escrito. Si usted quiere hacer una intervención global sobre ellas, extraordinariamente le permitiré que la haga. Ahora, no entendamos esto como ahora una discusión sobre las 13 preguntas, porque si no estamos desmontando totalmente el mecanismo del debate. Os digo, efectos, como siempre, de ser prácticos. Por tanto, queda esta última intervención, las 13 preguntas. Simplemente, si tiene que hacer usted una intervención global, la puede hacer, breve. No nos pongamos a debatir aquí las 13 preguntas porque ni lo contempla el reglamento ni nada, y en todo caso se las pasaremos por escrito para que detenidamente cada una las pueda revisar. También le digo, como lo ha dicho el señor Atienza, estamos totalmente abiertos a directamente y personalmente contrastar cualquier información que hay, porque aquí, a ver, el trabajo de los concejales, como ustedes saben, no se acaba en esta mesa y en estas dos horas. Tenemos mucho más trabajo que hacemos durante muchos días en reuniones paralelas y para eso estamos. Por tanto, señora Atienza, haga usted la intervención y ya. No, yo en todo caso, antes una cuestión de orden, quisiera simplemente justificar mediante lo que se dije en el pleno. Dice, Atienza responde que como que son preguntas complejas, las CANFET serán contestadas también de forma verbal en el próximo ple municipal. Però que si tenen qualsevol dubte respecte d'això, no té cap problema que vinguin a consultar tota la documentació. Es donaran totes les fotocòpies que necessitin, podran veure tots els informes, però les preguntes les contestarà verbalment també en el pròxim ple. No, jo dic, això és el que vaig dir i les contesto ara verbalment. Anem per feina. Dice, ¿se ha realizado ya el mapa de ondas de Viladecans tal como obliga la ley 9214? En la mencionada ley no hemos podido encontrar ninguna obligación ni referencia a un mapa de ondas, término demasiado genérico. En todo caso, si da la referencia del artículo en concreto, que no hemos sabido encontrar después de una lectura atenta de la ley, responderíamos encantados. En el supuesto de que el mapa de ondas de Viladecans ya esté hecho, ¿con qué fecha se comenzó su elaboración y con qué fecha se finalizó? Respondido en la pregunta 2. En el caso de que el mapa de ondas se esté realizando en estos momentos, ¿por qué no se ha hecho con anterioridad? ¿Y en qué fecha tienen prevista su finalización? De nuevo, el concepto ese no existe en la ley. ¿Por qué Viladecans no está dentro del control de ondas? Esto es un nuevo término que aglutina a la Generalitat y al que los ayuntamientos se inscriben voluntariamente. Insistimos en que desconocemos qué quieren decir con el control de ondas. Si por casualidad se refieren al mapa de radiaciones electromagnéticas, es el Centre de Telecomunicacions i Tecnologia de la Informació, en adelante CTTI, el ente responsable de la planificación de los sistemas de comunicaciones que corresponden a la Generalitat de Catalunya, según la Ley 1593 de 28 de diciembre, con la Comisión Europea por el proyecto LIFE, que es Radioelectric Governance, Environment and Electronic Communication Policies for Deployment of Radiocom Infrastructures.
que quiere decir más o menos gobernancia radioelectrónica, sobre las políticas de comunicación para el desarrollo de las infraestructuras de radiocomunicación. Este proyecto incluía la adquisición de equipos portátiles de medida del nivel de campo electromagnético y el Ayuntamiento de Viladecans ha participado realizando hasta el momento más de 40 medidas en diferentes espacios de la ciudad, cuyos resultados se pueden consultar en la página web de Gobernanza Radioeléctrica de la Generalitat de Cataluña. ¿Cuenta nuestro municipio, pregunta sexta, con control de niveles de campos electromagnéticos? Nuestro municipio tiene un convenio con el sistema de monitoreo de radiofrecuencia desde el 2008, a través del cual dispone de dos sensores que monitorizan en continuo. Un equipo está situado en la calle Sitges y el otro en la calle Prat de la Riba. Puede consultarse por el público en la web de Gobernanza Radioeléctrica de la Generalitat de Cataluña. ¿Quién y con qué frecuencia realiza el control de estos niveles? En caso afirmativo, ¿por qué no son públicos mediante la web municipal? Solicitamos copia de los informes de dichas mediciones de los últimos 6 meses. El control es en continuo. Debo decir que con el último cambio de la página web municipal se perdió el link con el web de la Generalitat, pero actualmente ya se ha habilitado un banner que permite la conexión directa a través de la página con la gobernanza radioeléctrica, donde aparece pues todas las mediciones que se han efectuado y que están allí desde siempre. ¿Por qué el Ayuntamiento de Viladecans no se ha acogido mediante la firma del convenio al programa Xarxa SMRF financiado por el Estado y la Comunidad Europea y que la Generalitat de Cataluña ofrece a los municipios desde hace varios años? Está acogido desde el año 2008. Insistimos en que estamos a disposición del Partido Popular y de todos los grupos municipales para ofrecerles toda la información, para enseñarles, para comprobarlo in situ. Porque estas cosas en el departamento, no por su político, sino porque funciona bien, porque es un gran equipo, pues hacen que las cosas funcionen de una manera que bastante bien en el conjunto de nuestra gestión. ¿En qué fecha ha solicitado al Ministerio de Industria el informe previo y preceptivo relativo a la colocación de una antena en el antiguo casino de Albarrosa, según moción aprobada el mes de diciembre? Solicitamos copia de dicha petición. El registro de salida de la solicitud al Ministerio de Industria, Energía y Turismo tiene fecha de 12 de febrero del 2015 y le haré entrega de la fotocopia. ¿Ha recibido este ayuntamiento el informe previo preceptivo solicitado al Ministerio de Industria relativo a la colocación de una antena en el antiguo casino de Albarrosa, según moción aprobada el pasado mes de diciembre? En caso afirmativo, solicitamos copia de dicho informe. Todavía no hemos recibido la respuesta. ¿En qué fecha la operadora Vodafone solicitó a este ayuntamiento el informe de compatibilidad urbanística para la colocación de una antena en el antiguo casino de Albarrosa? Solicitamos copia de dicha solicitud o petición. Vodafone solicitó el certificado de compatibilidad urbanística el día 1 de septiembre de 2014. 12. ¿En qué fecha este ayuntamiento dio contestación a la petición del informe de compatibilidad urbanística solicitado por la operadora Vodafone para la colocación de una antena en el antiguo casino de Albarrosa? Solicitamos copia de dicho informe. El informe fue emitido en fecha 13 de noviembre del 2014. En caso de ser positiva la contestación al informe de compatibilidad urbanística que este ayuntamiento entregó a solicitud de la operadora Vodafone para la colocación de una antena en la antigua Albarrosa, ¿en qué criterio se basó este ayuntamiento para dar el visto bueno a la ubicación del casino de Albarrosa? Parece que existe una cierta confusión al respecto de lo que son certificados o informes de compatibilidad urbanística. Estos certificados dan a conocer cuáles son las condiciones urbanísticas de una finca o edificación previas a la solicitud de cualquier permiso o licencia. Un certificado describe un hecho, por ejemplo, un certificado de empadronamiento, un certificado de nacimiento, no da un permiso. Un informe o un certificado urbanístico es un documento donde constan las condiciones y el volumen edificable permitido de una finca, número de plantas permitidas, profundidad, separación de umbrales de parcela, etcétera, las clases de uso permitido, vivienda, residencial, comercial, industrial, sanitaria, etcétera, y las posibles afectaciones, regulaciones u ordenaciones urbanísticas. El único criterio válido es la descripción de las condiciones urbanísticas de la finca,
según el Plan General Metropolitano, y eso es lo que hace el certificado. Entonces, yo le he de decir que el certificado, no tengo la fotocopia, se le puede hacer, pero está descrito dentro del informe, hay una descripción textual de lo que es el certificado. Y no lo está porque en mi oficina no tengo no tenemos el certificado, pero se lo enviaremos por escrito próximamente. Bien, perfecto. ¿Puede hacer un breve comentario? Mire, yo voy a ser muy llana, muy coloquial y desde luego no quiero ofender. ¿Pero ustedes saben lo que es esto? Pues yo se los tocaría ahora mismo. Porque le hemos pillado todos con el carrito del helado. ¿Pero saben lo que es el coloquio? Yo, de las 13 preguntas, a mí, estas preguntas, yo se las envié. En su pasado, el pasado pleno, usted me contestó eso, pero la señora María Salmerón dijo, contesto que por lo que son sus preguntas, prefieren que pasarlas por escrito, porque entienden que son muchas preguntas y muchas ustedes no las tienen. Mire, señor Atienza, a mí no me diga que se ha caído en la página de la web del ayuntamiento, ni me diga que ustedes tienen y que no sabían lo que es el certificado, porque yo no le he pedido absolutamente ni un solo certificado. Lo único, quizás el Partido Popular ha tenido un fallo, y es que ustedes nos dijeron pasarla por escrito, las pasamos sin registro. Y estas preguntas, igual que les pido los certificados, a mí no, yo no quiero que usted me diga, es que el certificado lo tengo, pero ahora mismo no se lo puedo dar. No, yo se lo pedí por escrito y se lo pedí el pleno pasado. Y usted, a día de hoy, no me da. Yo no le pido un certificado que ustedes le hayan dado a la empresa Vodafone. Les pedí el informe urbanístico. ¿Aquí? No, usted me ha dicho que yo no sé qué. A ver, un momento, vale. Esto, a ver, ya está, tú, oye. Vale, a ver, ya está. Estos son preguntas. Perdón, señora por Díaz, tiene usted no, una respuesta por escrito. Se la mira, si no está de acuerdo, nos vuelve a hacer la declaración. Y si no, lo que no le me han contestado, señor alcalde. Es que no nos han contestado ni nos han dado los documentos que necesitábamos. Un mes para consultar directamente con los técnicos todas las cuestiones. Y ya está. O sea, se han respondido una por una todas las cuestiones. No se ha contestado ni una pregunta, señor alcalde. Vuelvo a decir, este pito, el Partido Popular también lo toca. Muy bien, toquen el pito. Sí, señor. Es lo que... Señor... Un momento. A ver, yo entiendo que todos quieren tener protagonismo en este tema. Venga. Como bien ha dicho usted, es un acuerdo de junta de portavoces, como ha comentado mi compañero del Partido Popular. Nosotros entregamos en el pleno pasado este documento. Siempre se ha dicho que cuando se entreguen por escrito en junta de portavoces tendríamos el derecho a réplica, una por una. En este caso no ha pasado. Lo veo bastante injusto. O sea, que aquí ha habido un error o no lo han comunicado. Ver, o sea, que no lo ha comunicado usted. Vamos a ver, este documento, para cortar este tema ya, porque, a ver, primero usted no estuvo en el pasado pleno donde se respondió... Bueno, ya está bien, ¿eh? Bueno, mire, se ha acabado el tema, ya está. Señor Lozano, ¿usted quería decir alguna otra cuestión? Ya está, no estamos en condiciones de abrir el pleno. Senyor Lozano. Sí, la senyora Salmerón. La meva pregunta tenia dues parts. La primera ha estat contestada, que era la referida a aquesta persona que ha pintat al carrer. La segona, que era més genèrica, feia referència a les expectatives que tenen vostès de trobar una solució a aquest tema. Nosaltres tenim la percepció de que via ordenances i via legislació no aconseguirem solucionar-ho. O sigui, sisplau, silenci. La percepció que tenim nosaltres és que la normativa espanyola i europea és totalment favorable a les companyies telefòniques i difícilment trobarem una escletxa per aquí per frenar-ho. Confia més en la intervenció directa, per dir-ho així, en el sentit de dirigir-se a Vodafone o al propietari. En aquest sentit, la meva pregunta genèrica era quines expectatives tenen de conseguir un resultat positiu o, més concretament, hem contactat amb Vodafone per demanar-li per les bones que no ho instal·lin o bé contactat amb Vodafone per demanar-li com a exigència que abans de prendre una decisió que tindrà l'oposició del barri i que, per tant, es pot perjudicar en molts sentits de la seva imatge pública i de la seva clientela, optin per no fer-ho. O bé, hem contactat amb el propietari de la finca, ara que per fi tenim clar qui és, per tal que sigui ell el que desisteixi d'aquest acord. Per aquí m'orientava jo més amb l'esperança de que la solució vindrà de la part de que les dues parts afectades cedeixin, que no pas de que sigui la normativa la que ens ajudi, que no ens ajudarà.
Estic d'acord, senyor Lozano. Tot això s'està fent i hem el sentit de la moció que vam aprovar tots l'altre dia amb el ple. I hem parlat amb els veïns i saben perfectament les gestions que s'estan fent. I desconeixem, no hi ha cap llicència d'això que s'ha vist pintat ni res d'això a l'Ajuntament. Per tant, també averiguarem què qüestió és aquesta. Per tant, bueno, s'acaba el punt de l'ordre del dia del ple i passem ja a les qüestions de la Junta de les Empreses Municipals, que són dos punts, bàsicament són el mateix punt de Viladecans Municipal i del grup d'empreses. Sisplau, a veure, un moment. Jo crec que aquí tothom ja, si sabem de lo que estem parlant i hem parlat tots, no cal fer més, Jo crec que el que cal és simplement estem fent aquesta gestió, tothom sap i qui vulgui consultar o consulta i qui no, pues, bueno, cadascú que tingui la postura que vulgui. Torno, passem als punts de l'ordre del dia de les empreses municipals, en el mateix punt pràcticament a efectes de discussió, encara que són dues votacions, perquè responen a la Viladecans Mediterrània i al grup d'empreses municipals. Senyora Salmerón, em sembla que és la que parla. Sí, arrel del punt que hem debatut amb anterioritat, el punt 9, respecte al traspàs d'aquestes finques, doncs això evidentment té un valor que ha de tenir un reflex comptable, com no pot ser d'una altra manera, a l'empresa. El que es fa és que Vimet accepta aquestes cessions i Vigem, que és l'empresa mare, única accionista de Vimet i per tant té un dret d'adquisició preferent, doncs renuncia a aquest dret per bé que s'aconsegueixi el que pretenem, que és la seva gestió urbanística. Paraules amb aquest punt, senyor Lozano. Senyor García. Sí, señor alcalde, nosotros nos abstendremos en este punto, viene en consonancia con el punto 10, que es lo mismo, y sencillamente como somos miembros del Consejo de Administración, pues allí podremos discutir y preguntar todas las cosas que creamos convenientes. Muchas gracias, señor alcalde. Lozano. Sí, precisament és la conseqüència de l'altre punt i aquí sí que ve la part monetària. Però que es preocupa no està la part monetària, que ens sembla norma, és a dir, és una aportació de capital de 7.400.000 euros a l'empresa pública, sinó la sensació de que una vegada més el que fem és l'empresa pública municipal, que té els seus problemes, que ja no només de tenir l'infraestructura muntada, sinó a nivell comptable també doncs, va tenir les seves penories, sempre l'anem salvant a base de fer-li aportacions econòmiques, aquest cop en forma de capital. És una operació molt gran. No ha hagut encara ocasió de preguntar els detalls a la Junta de la pròpia empresa, és a dir, a la reunió que tenim trimestralment al respecte. Ens queda molt l'atenció a l'import de l'operació, realment. Arribar a 7 milions d'euros d'aportació de capital que passa de l'Ajuntament a l'empresa pública municipal, encara que sigui en forma de terrenys, però realment és una xifra molt important. Tenim la sensació que ens mostra això, que la prioritat és més a assegurar la continuïtat d'aquestes empreses públiques, continuïtat que hem de debatre més tranquil·lament, més aquest objectiu que el fer l'enfoc des de l'Ajuntament. Com que és una conseqüència d'un punt que ja hem votat en contra abans, doncs també nosaltres en aquest cas votarem en contra i ja quan arribi la Junta corresponent ho plantejarem amb més detall. Sí, només contestar que tal i com comprovarà vostè a la següent reunió que fem de Consell d'Administració, doncs es tancarà en positiu novament, el segon any consecutiu, amb la qual cosa doncs, aquest argument seu de la gran dificultat de les empreses no és tal i com a mínim no per fer el tipus d'operació que vostè està suggerint. I en tot cas dir-li que aquest import el que respon, com bé vostè diu per altra banda, que passa que ho diu una mica així, respon a la valoració que s'ha fet de la finca. No és un traspàs de diners en cap cas i voldria que quedés clar perquè a més són totes peces per la producció, és a dir, en funció de quin és l'import d'aquest traspàs, en funció d'això es demanaran evidentment resultats a l'empresa de manera clara. Bé, més paraules? No? Molt bé, doncs passem a la votació. Són dos punts. El primer, augmentar el capital social de Viladecans Mediterrània. Vots a favor de la proposta? Molt bé, poden baixar. Vots en contra? Abstencions? Molt bé. I el següent punt, que seria la renúncia de Vigem a exercir els drets. Vots a favor de la proposta? Molt bé, poden baixar. Abstencions? Vots en contra? Un. Molt bé. Doncs queda aprovada la proposta. Les dues propostes i ja amb això s'acaba. Moltes gràcies. Impressionable.